Un dia a la granja. Un bonic matí de primavera, quan el sol començava a sortir per l'horitzó, Quiquiriquí, quiquiriquí! va cantar el gall i a poc els animals de la granja van començar a despertar-se. Cacaracó, cacaracó! Cloquejaven les gallines contentes mentre es ponien els primers sons. Cacaracó, cacaracó! 1, 2, 3, quin munt d'ous preciosos! Els porcs, tot movent els seus cossos enormes, anaven a beure una mica d'aigua. Quina vida! Menjar, beure i dormir. No és gens estrany que siguin tan grossos. Mu, mu! Les vaques mullien nervioses perquè tenien les mamelles plenes de llet. Mu, mu! Es queixaven els vedells ansiosos d'anar a saltar i córrer pels prats. Ja venim, tranquils! Va cridar la Irene mentre agafava els cistells dels ous. Els animals, contents en reconèixer les veus dels seus amos, van calmar-se aviat. Bon dia, estimades gallines! Quin munt d'ous! Són les millors gallines de les rodaries. Cacó, cacaracó! Cloquejaven orgulloses les gallines en sentir la seva mestressa. Mu, mu! Ara mateix jo sóc aquí, ara mateix us m'uniré, va dir l'Anton en arribar. Assegut al banquet i amb molta cura, l'Anton va començar a treure una llet boníssima. Buf, buf! El gos corria darrere els vents, anava d'un costat a l'altre, tenint cura del ramat. Bé, bé! L'Anton i la Irene van sentir els plens d'un dels vents. Bé, bé! Què et passa, petita? Preguntava la Irene tota calmant-la. Espera. Em sembla que aquest bé serà mare, va exclamar l'Anton. Quina sort! Ànim, nosaltres t'ajudarem. Va dir la Irene emocionada.